Amposta ha aprovat un pressupost de 28 milions i mig d'euros per aquest 2020. D'aquests comptes i també de l'arrencada del mandat en parlem avui amb Germán Siscar, portaveu de Som Amposta i cap de l'oposició. Benvingut a l'entrevista de Canal Terres de l'Ebre. Gràcies, Susana, per convidar-me. Com valora l'inici del mandat, aquesta arrencada des de la Constitució dels Ajuntaments el 15 de juny? Bé, la veritat és que ha sigut aquests pressupostos, és un clar exemple, que és un còpia i pega, que venim patint durant molts anys per part d'Esquerra. No tenen un projecte a mig i llarg pla i que ho pagués la ciutadania. Com bé deies, d'aquest pressupost de 28 milions i mig, com veu remarcar, i així va quedar gravat al ple, el més important era el préstec de 5 milions d'euros. És molt fàcil comprovar-ho, costa 5 minuts, qualsevol que vulgui perdre una miqueta de temps. La proposta la va presentar Som Amposta fa un any i mig. Era una vergonya que tinguéssim un préstec a la residència de 5 milions d'euros a Euríbor 2025. Per què? Perquè el propi Ajuntament estaven fent préstecs d'Euríbor 060. Per tant, era una vergonya, vam presentar una moció, vam estar al Consell d'Administració apretant-hi, ho vam posar a la revista Amposta, Ràdio Amposta, i ja dic, alguns Consells d'Administració, fins i tot d'una manera bastant dura, no? Ho reconec. Perquè era totalment inversemblant que estiguessin pagant i perdent aquests diners, d'acord? I sobretot la residència patia el fet que tenien que amortitzar mig milió d'euros l'any, que ara amb aquest nou préstec seran 200.000 euros menys. La residència respirarà. I el fet més important és que calculant molt baix, els ampostins estalviarem 140.000 euros. Torno a repetir, 140.000 euros. I això fent-ho gairebé 2 anys més tard de quan s'havia pogut fer. Aquestes són les propostes de Som Amposta. I per què les fem? Perquè coneixem tot el que succeeix. Ajuntament, hospital, residència, coneixem tots els números, coneixem tots els departaments, coneixem tots els treballadors. I com tenim un projecte a mig i llarg plaç vàlid, això ho demostrem dia rere dia. També els pressupostos, el que vam demostrar és les dues maneres de treballar-hi. Esquerra Republicana sempre s'ha posat la medalla de l'habitatge social. Al cap i a la fi, de tot el que ven, la realitat, després quan se'n va el fum, la realitat és que l'Ajuntament gestiona 33 pisos de lloguer social. Van haver-hi uns famosos, que aquest canal de televisió i d'altres mitjans se'n van fer ressò. En concret, hi havia 16 pisos a l'Avinguda República, que són els que gestionava l'Ajuntament. I fins aquí, molt bé. El que no va sortir a cap lloc és que aquests pisos els costaven als ampostins 50.000 euros l'any. Això no va sortir a cap lloc, se li va oblidar explicar-ho a l'alcalde. A vegades es despista, sobretot amb aquests detalls. Aconsegueixo 16 pisos, el que no explico és que paguem 50.000 euros per ells. Pisos que després, alhora, nosaltres els tornem a llogar. I, clar, ens costen 260 euros i els lloguem a 40 euros, 50 i 50, alguns. 40 euros pis i pàrquing. Que és, al·lucines una miqueta, des de Som Amposta segurament dic molt clar, si una família no pot pagar un lloguer, el que ha de fer és tornar-ho amb feina. Però pisos a 40 i 50 euros en pàrquings, amb Som Amposta no succeiria. Però bé, diguem que hem de tindre habitatge social. Nosaltres hi estem a favor, però envers el model d'Esquerra Republicana, que el que vol és pagar lloguers, amb aquesta legislatura, el propi pressupost ho posava, 80.000 euros. En una legislatura estem parlant de més de 300.000 euros per aquests 30 pisos. Aquests 300.000 euros que aniran a la basura, perquè quan tu pagues lloguer, al cap i a la fi no tens res. Quin és el model de Som Amposta? Anem a comprar els pisos. Mai trobarem una situació en la qual els pisos siguin tan baratos i, per l'altra part, amb unes condicions tan bones. Si gairebé l'interès és zero. Euríbor 060 podríem tindre aquests pisos. El model de Som Amposta és, aquesta legislatura, 300.000 euros pagant hipoteques. Quina diferència hi ha? Que amb el d'Esquerra, si tu tens un projecte a mig i llarg plaç, amb l'habitatge social no tindràs res. Hauràs llançat milions d'euros i no tindràs res. Amb el model de Som Amposta, què tens? Que al cap de 10-20 anys aquests pisos seran propietat nostra. Tindrem un patrimoni, tindrem una riquesa. I la hipoteca podrà ser més o menys llarga, però la hipoteca un dia s'acaba. I quan s'acaba, els pisos són nostres i si jogues tens beneficis. Veus els dos models? El d'Esquerra Republicana, que és llenço diners, que és la seva característica. Clar, com només venen fum, li dona igual llençar diners. Perquè si s'acaben, el que faig és pujar impostos, com va pujar el de clavegram. Que això sí, no sortia a la campanya electoral, se li va oblidar també d'exposar-ho. Són uns comptes, anirem també a la polèmica per les taxes, però són uns comptes que recordem que augmenten en part majoritàriament per aquests 5 milions d'euros, que és un préstec que traspassarà l'Ajuntament en la gestió de la residència per alleugerir aquest finançament. Per què va votar? Ho va explicar al ple, però per què va votar Som Amposta que no es van arribar a reunir amb l'equip de govern d'Esquerra, van poder presentar les seves propostes, com va anar la negociació i per què, més enllà d'aquests motius que ha explicat, se va posar els comptes d'enguany?
Bé, la veritat és que ens vam reunir amb ells, nosaltres vam presentar, podria tindríem que estar hores amb totes les propostes que li vam presentar, perquè el que sí que fa l'equip de Somamposta és tenir molts, molts projectes, moltes idees. Alguns sí que ens van acceptar fa anys que estem demanant, amb números, demostrant-li que el pont d'Amposta, tu qualsevol persona que és d'Amposta, veus el pont, porta gent i fa una pena veure'l amb les llums apagades. I fa anys que diem, escolta, això s'ha de solventar. I a més, ens costa una fortuna perquè les llums que hi ha, cau la pluja, es fonen, tenen que anar els treballadors, mira on s'ha espatllat, i això fa anys. Jo parlava amb el coordinador, però Jordi, i em diu, sí, tens raó, sí, sí, ho farem, i han passat els anys. I al final esperem, com diu el nostre president, el Josep Dalmau, esperem que enguany vegi la llum, no? D'una manera definitiva puguem fer. Estem parlant de 20 o 30.000 euros. És aquesta la incompetència que denunciem. Per 20 o 30.000 euros fa anys que la il·luminació del pont podria estar arreglada i ens haguéssim estalviat molts més diners. Li vam presentar, mira, un dels problemes principals, i no m'agrada dir-ho, però és així, a Somamposta tots tenim família, tenim els nostres fills i volem que creixin, una ciutat rica. És una de les capitals de comarca per renta de les més pobres i això no es soluciona fent festetes, venent fum als mitjans de comunicació i esperant que en caigui del cel alguna empresa. Això es soluciona amb projectes a mig i llarg plaç. Li vam presentar un, per nosaltres entenem, molt bo, que és perquè la gent, hem de fer un temps d'estar reduït per explicar-ho, que era una espècie de Wallapop, d'acord? En el qual els productes que són del territori poguessin tindre una sortida. Tenim companys que tenen familiars, per exemple, els cítrics, tenen taronges, que al final ni les cullen o les regalen. Per què? Perquè no els hi paguen. Però, en canvi, hi ha gent, jo mateix, a vegades, doncs, per presses, vas a comprar un supermercat i ho estàs pagant potser a un euro al quilo. Com pot ser que una persona que tingui taronges es deixin perdre o les regali i, en canvi, jo pagui un euro al quilo o d'altra gent que la compra als supermercats? Això és el que volien, un nexe. Tothom sembla que coneix Wallapop. Tu pots oferir un producte i l'altre pot comprar-lo. I qui quan parla amb els cítrics, estem parlant doncs, amb el Ricord d'arròs, amb l'oli, productes no només d'Amposta, sinó del territori. Era un projecte de territori. Quan els nostres productes, del nostre terreny, la gent els coneix, suposo que tots tenim amics a Barcelona, que han provat el licor d'arròs i sempre et diuen, escolta, porta-me'n, que no cal parlar de l'oli, del vi i molts més productes. El que hem de fer és que els coneguin. Si augmenta la producció, si hi ha més demanda, crearem ocupació, generarem riquesa, hi haurà llocs de feina i la gent no haurà de marxar, es podrà quedar aquí. Són aquests projectes que nosaltres li presentem una vegada i una altra. Somamposta li hem presentat moltíssims. I l'únic que fa, sí, bueno, no, és fum, fum i fum. Envers projectes que són de crear ocupació, què és el que tenim per part d'Esquerra? Vendre fum. A mi la veritat és que em sembla un insult a la intel·ligència quan em presenta que hi haurà un servei de dentista gratis al ciutadà. I quan mires la partida, perquè quan tens una miqueta com funciona, dius, quants diners hi ha aquí? 6.000. Els que hem anat a un dentista sabem perfectament que amb 6.000 euros atendràs una persona a l'any. Això ja tens serveis socials que per un ajut puntual hi pots acudir. Però com no ven, com no hi ha res més al programa d'Esquerra que les propostes nostres que copia i poca cosa més, bueno, sí, llançar els diners amb lloguers, doncs has de vendre fum. I per això dic crear un servei, d'acord, de dentista. Quan això ho va fer un equip de l'oposició, sembla que tu ja estaves present, va dir que era una aberració, l'alcalde gairebé se li va riure a la cara perquè va dir, escolta, si a l'hospital atenem a 200 persones, estem parlant més d'un milió d'euros. O sigui, era una barbaritat. Però bé, si ho disfraces una miqueta, vens fum, després posa 6.000 euret i ha colat la notícia. Li vam presentar moltíssims més projectes. El que s'estem barallant a la residència antiga, tenim 4 plantes i un terrat des de fa 4 anys buit. És de jutjat de guàrdia que no hagin tret cap partit. Li vam dir, li hem presentat projectes. Fa anys que Somamposta li presenta projectes. Fem això, fem l'altre. El que no pot ser és que tinguis 4 anys tancat. Has de pagar el manteniment, llum, tal. Hòsties, hi ha gent, hi ha fundacions, hi ha associacions que es donarien de galtades per tindre-ho i estarien pagant un lloguer. Si no ho fem nosaltres, llogueu. El que no pot ser és 4 anys tancat. Torno a repetir, algú, si fora seu, deixaria aquell edifici perdre? No. Tothom el que faria és vaig a llogar-lo, o el venc, o el llogo, o trec un partit. El que no faig és tindre'l pagat per a impostos. Ningú ho faria. De la mateixa manera que si tu agafes a un ciutadà d'Amposta o del territori i li dius, què vols? Passar-te anys pagant lloguer i perdre tots els diners, o vols pagar una hipoteca i tindre el pis en propietat? Tothom triaria tindre un pis en propietat, menys Amposta. Que Amposta l'alcalde, Esquerra Republicana, que decideix, no, volem passar-se tota la vida pagant lloguer i llançant diners. Doncs aquestes són les propostes que nosaltres presentem, Susana. I et podria presentar moltíssimes més, perquè no fem una altra cosa que veure com li podem treure el màxim partit. Jo fa, des de Somamposta, tota la gent tenim molt clar, l'empresa més important del món és el nostre ajuntament, perquè el present i el futur d'Amposta depèn d'això. Si hi ha una bona gestió, crearem ocupació, es crearà riquesa, les famílies viuran millor. No pot ser que només visquem l'Ajuntament que ofereix els plans d'ocupació puntuals que venen de la Generalitat,
festetes i poc més. No, hem d'anar a molt més. I realment Amposta té aquest potencial. Amb turisme, joder, hem de potenciar-lo. Fem el mateix, si tu mires, estàs fent el mateix a tot el resta dels anys. No fa res. Tenim algunes propostes de turisme, lligada a molts àmbits, però no deu res, és que li vam presentar moltíssimes coses i sempre és el mateix, sí, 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 i no fem res. Van ser especialment crítics, també ho comentava abans, amb les taxes que marquen en part també bona part del pressupost i en aquesta polèmica també taxa del claveguera. És que el que et dic, si fem una bona gestió, si fots una bona gestió, tu estalvies diners. Si no necessites tants diners, pots baixar impostos. Quan són uns incompetents, i jo ho demostro amb fets, quan Esquerra són uns incompetents, clar, llances diners. Llançar diners que comporta? Que necessites de més. I per això els ampostins haurem de pagar 240.000 euros per aquesta taxa de clavegueram. Aquests 16 pisos, que el senyor Adam va sortir a tots els mitjans, he aconseguit la cessió, que dius, hòsties, és un crac, que meravella, clar, si no expliques que pagues 50.000 euros, sembla que siguis molt bo. També se li va haver d'explicar, imagines quina gestió, que aquests pisos es lloguen, bueno, aconsegueixes aquesta cessió per part de la Generalitat, 16 pisos, 50.000 euros, al desembre del 2018. Saps quan se van entregar les claus? Al juliol de l'any següent. Vas estar 7 mesos pagant lloguer per uns pisos que tenies buits. 35.000 euros que vas agafar a la brossa. I et puc dir molts més. Sorea ja l'he denunciat també, ja farem una moció demanant-ho. Havia de fer una liquidació trimestral del cànon. Cada trimestre havia d'ingressar els diners. Els diners del 2016, saps quan els vam ingressar? Finals del 2019. Quan li dius que hem tingut 300.000 euros retinguts, el senyor Tomàs diu, bueno, si dona igual, si tenim diners. I això ens ho va dir, amb la reunió que vam tindre dels pressupostos. Estava el senyor Liau, estava el senyor Tabatalé Miquel, i els diu, no, ens dona igual perquè tenim diners, tenim liquiditat. I dic, home, si tens tants diners, per què puges impostos? I diu, dona igual, i dic, perdona, hi ha una cosa que es diu inflexió. No és el mateix cobrar els diners el 2016 que cobrar-los 3 anys i mig més tard. Això comporta una pèrdua de 10.000 euros. Clar, els 35.000 euros del lloguer llançat, 10.000 euros per aquí, els 60.000 euros que portem de pagar-li la llum al local que està al parc del Xirivex, que per contracte hauria de pagar ell, però ja vam denunciar-ho el 2015. Esquerra Republicana va dir, no, nosaltres preferim anar pel contenciós, ho farem d'aquesta manera, i des de Som Amposta li vam dir molt clar, escolta'm, si no compleix, el que s'ha de fer és retirar-li la concessió, d'acord, ho recuperem, i continuem pagant-li la llum. 60.000 euros, els ciutadans d'Amposta li paguen la llum. A quin cap entra? Doncs són 65 d'aquí, 35 d'aquí, 10 d'allà, i podria continuar. Quan ets una màquina de llançar diners a la basura, perquè ets incapaç de tindre un projecte encara lluny, un projecte il·lusionant, i l'únic que saps fer és fer festetes i vendre fum, doncs passa el que passa, que has de continuar pujant impostos. Sí, que és un projecte, en canvi, que se va veure refrendat al maig amb una majoria absoluta refrendada i ampliada, també. Clar, perquè si tu li expliques a la gent, jo ho entenc, si tu li expliques a la gent, he aconseguit 16 pisos, hòsties, la gent pensava que eren gratis. Dius, el senyor alcalde és boníssim. El senyor alcalde és boníssim. Si jo veig dentista gratis per la gent d'Amposta, dius, hòstia, fantàstic, és l'únic municipi de tot Espanya que ho fa. Jo també el votaria. Què succeeix? Que quan se'n va el fum, dius, perdona, quants diners hi ha? 6.000. Hòsties, els pisos costen 50.000 euros cada any. 260 euros paguem per un pis de lloguer. Per llogar pisos i tornar-los a llogar s'ha fet un nen de 10 anys, no cal ser un gran gestor. I la part més important, jo sempre que li pregunto a la gent, digue'm, 4 grans obres, després de gastar-te, ara amb aquest pressupost ens haurem gastat més de 100 milions d'euros. 100 milions d'euros. Els dic, a que no ets capaç de dir-me una gran obra que hagi beneficiat Amposta, una per any. Una per any, digue'm quatre que hagin beneficiat Amposta. Bueno, les festes i... Però tens raó, es pot guanyar eleccions. Si tu tens els mitjans de comunicació que diguin que has comprat una paret de ressonància de mig milió, encara que sigui mentira. Que tens dentista gratis, encara que sigui mentira. I que tens pisos, que s'ha aconseguit pisos, i fent creure que eren gratis, es poden guanyar eleccions, ja ho crec. Però quin és el resultat? Continuem sent la capital dels capitals de comarca més pobres? Sí. Ja s'ha portat alguna empresa? No. Per tant, què té de bo? I és possible que entregui 8.000 o 10.000. Però a la part important, el que ens hauríem de preguntar és, ha millorat la qualitat de vida dels ampostins? Hi ha més ocupació? La renta ha pujat? Vivim millor? On estan les empreses, Susana? Jo crec que qualsevol ampostí és això el que s'hauria de preguntar. I ja pot treure 8.000, 10.000 o 15.000. I si en treu 15.000 i porta empreses, hi ha ocupació, hi ha riquesa, l'hospital funciona com cal, no el desastre que hi ha urgències. La residència funciona com cal. Perquè si continuem com ara, perdem mig milió cada any, l'haurem de tancar. O se l'haurem de regalar, ja m'imagino aquí. D'acord? Si tot això solventés, que entregui 15.000. El problema quin és? Que no ho tenim. Però creu que es viu pitjor des que governa Esquerra, en aquest cas?
Pitjor, home, el que, home, si et gastes 100 milions d'euros i no ets capaç de millorar, la que li hauries de donar és una explicació als ampostins de què has fet amb aquests diners. Perquè, clar, xarango està molt bé i festetes està molt bé, però tu estàs per gestionar. Perquè, si no, anem a veure, tenim un regidor fantàstic, que és Ramon Bell, el contractem i que faci d'alcalde i organitza festes. Contractem un altre regidor, que és el carrer. Si no t'ha fet res més que festes, i després agafem un de mitjans de comunicació, inventa't notícies, digues que has aconseguit pisos, que tens dentista, que regalaràs sonotones als avis, també gratis, total. Si pots inventar-te el que vulguis, sí que compraràs una parella de ressonància, no, que n'has comprat 14. Si pots mentir, després del ple tu estaves davant i dius, bueno, jo no he dit això, els periodistes que s'inventen coses. Home, jo no crec que els periodistes s'inventin coses, no ho crec. Cosa, jo no ho crec, personalment, si no dones peu. Per tant, enfront del fum, nosaltres el que sempre hem treballat en Som Apostes són en fets, en realitats. Les propostes que hem fet les hem posat per escrit. Podem dir, escolta, el préstec és nostre perquè ho demostrem amb això, amb això, amb això i amb això. I per què fem la feina? Si hi ha hagut estalvis, d'acord, per exemple, amb la neteja, jo sempre he dit, qui va denunciar, i recordo que tu em vas fer un tall de veu, quan vaig denunciar aquest fet, Esquerra volia pagar dues vegades per netejar la biblioteca. Per què? Perquè és la incompetència que hi ha, no hi ha cap mena de control. Quan vam denunciar-ho, vam poder recuperar. Ara mateix estem en la guerra en Sorea, però Urbaser, que des de l'agost treballa, ha fet un incompliment continuat del contracte. S'ha fet algun respecte? No. Ara, al gener, nosaltres hem tingut, vam dir, et deixarem 6 mesos de temps. Haguéssim pogut, des del minut 1, denunciar incompliments, però et dic, li vam dir, vam complir, 6 mesos de l'espai. Treballa, intenta solucionar-ho. En aquests 6 mesos hi ha hagut un munt d'incompliments. I aquest contracte, recordar que ens costa 1 milió d'euros any. Paguen els ampostins 1 milió d'euros l'any. Si no compleixes, i ara farem tot un ventall dels incompliments que hi ha hagut, perquè fem la feina, perquè tenim tot un equip treballant en cos i ànima, defensant això. Durant l'anterior mandat, especialment la segona meitat de l'anterior mandat, també va haver les enganxades entre vostè i l'alcalde, quasi eren més protagonistes als plens que el contingut en si. En canvi, en aquesta arrencada sí que s'ha vist un altre to, una altra actitud. Bé, entenem que, al igual que Esquerra, i jo respecto moltíssim el que vota la gent, pues també recordar que 1.077 ampostins i ampostines ens van donar suport a Som Amposta, un partit que no va poder estar als debats perquè era un partit nou, i ho entenem, però això era una responsabilitat. Em van col·locar, van decidir que fora el cap de l'oposició, pues jo estic molt content, sé que molta gent d'Amposta no, així és la vida, però bé, la veritat és que és una responsabilitat i vam entendre, i això ho hem fet amb tot aquest mandat, amb tot el màxim respecte. No hem interromput ni una sola vegada l'alcalde, l'alcalde ho feia, l'últim ple ho feia demanant permís, bueno, li direm, escolti'm, nosaltres ho acceptem, i sempre continuem fent el mateix, amb educació, amb respecte, però amb contundència. I aquelles coses que estan malament cal denunciar-les. Nosaltres tenim una responsabilitat, que és allò que estigui malament, denunciar-ho. I sabem per què està malament, perquè ho fiscalitzem. Perquè, com torno a repetir, la gent pot veure que estem a l'Ajuntament de dilluns a diumenge, i els caps de setmana treballant. Ho fem amb números. Ens veuen al carrer fent fotos, que a vegades ens paren els veïns, i mira, estàs mirant això, doncs mira, aixem-me l'altre i tal. Ho revisem tot. I aleshores, si hem de... Nosaltres no estem aquí per fer amics. Alguns en fas, inclús de l'equip de govern tinc amics i m'aprecio molt bé, però no estem per fer amics. Estem per defensar el nostre municipi, per lluitar pel nostre municipi, i el que et sap més greu és el potencial que té, Susana. Amposta podrien haver-hi meravelles. Amb els diners que es gasten, podrien fer meravelles. Inclús amb menys diners, podrien fer meravelles. I quan veig com es llancen els diners per incompetència, per deixadesa, i que consti que hi ha regidors que les seves àrees ho fan bé, d'acord? Ho fan molt bé. Però el que és la gestió en si és un desastre. A l'empresa privada es tenien tots al carrer. Tots al carrer, perquè dius, no pots que hagis gastat 100 milions d'euros i no hagis millorat la situació. A qualsevol empresa farien, vostè té uns objectius. No saps absolut. Home, el primer any la culpa sempre és el de darrere, ¿vale? Però el segon any, no, la culpa ja. Però en 4 anys i mig, els resultats, després de gastar 100 milions, no has millorat res, automàticament al carrer i uns altres. Però, en fi, nosaltres continuarem lluitant, com sempre, amb projectes, amb idees, com dius tu, i gràcies per reconèixer, amb educació, amb respecte, però amb contundència. Perquè, aviam, si els ciutadans d'Amposta paguen 1 milió d'euros a Urbaser, el que se li ha d'exigir a Urbaser és que faci una neteja acurada a la ciutat i que compleixi el seu contracte, com passaria a qualsevol lloc a la vida privada. Només faltaria. I no pensem demanar disculpes per fer la nostra feina. Som Amposta és un projecte municipalista, és el principal objectiu, el municipalisme s'han destacat per això, i és un projecte també que comença a fer-se gran també i a créixer. Sí, la veritat és que Som Amposta, i aprofito que hi ha el teu espai doncs, per anunciar-ho, ens hem sumat a un projecte encara més gran, que és Som Terres de l'Ebre,
que és un projecte que vol donar cabuda a qualsevol municipi que tingui inquietuds pugui presentar-se sota l'ala de Som Terres de l'Ebre. I a Som Terres de l'Ebre, a part de Som Amposta, hi ha altres partits que, per respecte a ells, a no molt tardar, faran públic, també que s'han sumat a aquest projecte, perquè entenem que les Terres de l'Ebre sempre han estat molt deixades. Estem farts. De fet, un dels motius que neix Som Terres de l'Ebre és per combatre o enfrontar-se al centralisme de Barcelona o de Madrid, que mai ens ha ajudat en res. Entenem que si volem fer alguna cosa pel territori, ho tenim que fer nosaltres. No vindrà ningú de fora a ajudar-nos. Són molts anys que ens han demostrat aquesta realitat. Per tant, ja t'he dit que molt il·lusionats, i volíem anunciar que hi ha hagut pressions, pressions ben enteses, perquè hi ha molta il·lusió, moltes ganes, de que les properes eleccions autonòmiques, Som Terres de l'Ebre, la gent el pugui votar. Pugui, perquè creiem que és necessari que hi hagi aquest crit, de dir que les Terres de l'Ebre també existeixen, i que hi ha un munt de gent, de moltes inquietuds, de molts municipis, que tenen ganes de treballar-hi. I sobretot el que m'ha sobtat, si em permets, gent que és ebrenca, però que per tema de feina o per tema de família, que viu fora, però continua sempre sent ebrencs. I quan s'han enterat d'aquest projecte, escolta, en què podem col·laborar, què podem ajudar? Per tant, aquest projecte s'està fent molt gran, perquè tenim una cosa en comú tots. Entenem que hem de defensar el nostre territori, lluitar pel nostre territori, és la terra dels nostres fills, i crec que aquí hem d'anar tots a una. Ja et dic, és molt il·lusionant. En breu veuràs més gent que s'han sumat, i a les eleccions autonòmiques espero que ja sigui una realitat. I aquest crit ben fort que les Terres de l'Ebre existeixen, i existiran sempre. Germán Siscar, portaveu de Som Amposta, moltes gràcies per ser a l'espai de l'entrevista. Gràcies a tu, Susana. Ja ho veuen, el repte és que té per endavant Som Amposta i també la creació d'aquest nou projecte polític Som Terres de l'Ebre, que el seguirem de ben a prop.